Bon dia, Genís. Bon dia. Avui farem el perfil del president dels Estats Units, Joe Biden, que arriba a l'equador del seu mandat, possiblement en un dels seus pitjors moments arran de tota la polèmica pels documents secrets que se li han trobat. Sí, no és la primera vegada que en Biden es troba amb dificultats. De fet, s'ha presentat a la presidència dels Estats Units dues vegades anteriorment, el 88 i el 2008. Ja aleshores uns papers també van fer que... Però, si et sembla bé, jo crec que hem de repassar la biografia d'un personatge que encarna molt bé el que significa ser president dels Estats Units i somiar-ho des de molt jove. Em deia Genís Cinc abans de començar, diu, és un personatge apassionant, moltes vides, moltes segones oportunitats. Anem a conèixer-lo una miqueta. Anem a conèixer-lo una miqueta. Recordem que aquest personatge fa 2 anys va aconseguir vèncer Donald Trump i que va ser l'antídot d'Obama per vèncer un personatge molt difícil. Però si et sembla, repassem aquesta biografia perquè és absolutament apassionant, amb una primera imatge molt important per entendre com arribarà aquest personatge a convertir-se en qui és. Aquests són els 4 germans Biden, ell és el gran, és aquest d'aquí, i aquesta és la seva mare. Fixa't que no hi ha el pare. El pare no hi era mai. Un personatge... El pare. El pare és un personatge tremend. Joseph Biden era un home, era un gran venedor, un fantasiós, un home que sempre se les enginyava per tenir nous negocis, engegar-ne uns altres. Emprenedor. Emprenedor. Venia d'una gran posició econòmica perquè l'avi d'en Joe Biden, durant la Segona Guerra Mundial, va guanyar els aliats nord-americans, es va fer ric amb la compra-venda d'armes. La guerra va proporcionar grans guanys econòmics a certs personatges i l'avi d'en Biden va ser-ne un d'ells. El que passa és que el fill, el pare d'en Biden, va viure una època de gran hegemonia econòmica a casa seva i després què va passar? Que tot se'n va anar cap avall. Cap avall. Ell neix a Pensilvània l'any 42 amb un pare que vol mantenir la situació econòmica de l'avi però no ho aconsegueix. No ho aconsegueix. Però està tot el dia treballant, tot el dia fora de casa, tot el dia, a més surt de nits, a més li agrada molt els cotxes, en compra molts, en té molts, farda. Tot això s'ha de mantenir, tot això requereix de... I en Joe... Calerini. Requereix calentons a final de mes. I en Joe passa una situació molt típica, que és que com menys hi és el pare, més l'adora. L'emula, vol ser com ell. I, de fet, l'emula tant que fins i tot quan vens cotxes de segona mà, explica que el seu pare és un home de negoci sensacional, que ho ha tingut tot i que ho fa tot. Passem a la segona imatge perquè és important també. I ell vol ser com ell. Vol ser una mica com ell. Bé, és una imatge una mica cremada. Aquesta és una imatge que ens hem d'allunyar una mica, perquè està bastant pixelada. Es va convertir... Era un desastre. Joe Biden, de jove, era un absolut desastre. Però en els estudis? En els estudis, a la vida personal, caquejava, era tartamut, li costava molt parlar, encara a vegades, quan es posa nerviós, li costa molt... Es trava, necessita tenir els guions ben escrits, perquè si no, aquest caqueig que ja arrossega des d'aquesta època d'estudiant el pot entorpir. I què fa? És una cosa, imitar el pare. És una persona que, tot i les dificultats que té, ser molt mal estudiant, és que ho suspenia tot, era d'aquells que al setembre ho tenien tot, un absolut desastre, és un líder pels seus amics i estudiants. Es converteix en algú que fa de les debilitats fortalesa, igual que el pare, i tant és així que troba en l'esport, era dolent. Perquè t'anava a dir, no hauria dit mai que Joe Biden era tan esportista. Perquè busques informació com a quarterback, jugava de quarterback, i trobes no comment. Tot arreu diu no comment. Habilitats de... Cap. Millor que no en diguem cap. I tanmateix es converteix en un líder pels estudiants. Estudia dret, estudia ciències polítiques, ja tot pinta que com a polític serà bo perquè expliqui el que expliqui, ho ven. Ven fum, però és un fum... Que la gent li acaba comprant. Bé, és una mica la situació... Això ho arregla un personatge important, que és la seva primera dona, la Nelia Hunter. La Nelia Hunter és un personatge que fa que referma la fantasia i el somni que té de política... El fa créixer. El fa créixer. Tant és així que quan estudien a la Universitat de Siracusa, li fa una promesa. I li diu, Nelia, jo amb 30 anys em convertiré en senador dels Estats Units. I més endavant seré president dels Estats Units. I ho fa, i ho aconsegueix. Espera't.
Espera't, perquè ara ve la bona. Comença l'escalada política, aconsegueix alguns càrrecs, passem a la següent fotografia, alguns càrrecs importants a nivell local. Estem a l'estat de Pennsilvània, és un lloc on és fàcil créixer a nivell polític, i a l'any 72, atenció, succeeix un fet extraordinari, que és que el candidat de Nixon per assolir el Senat s'estava a punt de jubilar, era un home gran, i es candida ell pels demòcrates pensant que l'enderrocarà perquè ve una imatge de família, de joventut, d'alegria... Aire fresc. De canvi. Sí. Aquest és en Joe Biden. Just quan guanya les eleccions i amb 30 anys... Que és el que ell va dir. Que és el que ell va dir, es converteix en senador pels Estats Units, la seva dona, la Nèlia, té un accident de trànsit i perd la vida juntament amb la filla petita, que era un bebè d'un any. I en Joe Biden queda vidu. Queda vidu, aquí el veiem ja de pare vidu, amb els dos nens que li queden, que són en Bo i en Hunter, amb una situació complicada, molt complicada, i en què decideix, evidentment, he sortit senador, però ho deixo. Ho deixo, me'n vaig. Des del Senat als Estats Units li diuen, escolta'm, la teva popularitat, arran de l'accident que ha tingut, de la desgràcia que t'ha passat a casa, ha pujat molt, la gent s'hi ha fixat, a nivell nacional hi ha hagut un cop escènic important, a nivell polític, no ho deixis, ho deixo. Ho deixo perquè és fotut. I rep un missatge del seu pare. Rep un missatge del seu pare en què li diu, Champion. T'has d'imaginar una mica la... Champion. El valor d'un home no està en què no el tombin, sinó en com de ràpid es torna a aixecar. Carai! Oh! Carai, això aquí ell diu... I el tio agafa els dos nens, sí senyor, se'n va cada dia amb tren, 1 hora i mitja per arribar a Washington, per fer de senador, i tot això, les popularitats, tot això agrada molt a la gent. Però és que, a més, és veritat. És veritat. Es queda vidu. Va ser senador durant gairebé 3 dècades, del 73 al 2009, una cosa impressionant. I aquí vam viure, quan tu i jo érem petitons, te'n recordes el Jimmy Carter? Home, clar. El Jimmy Carter, passem a la següent fotografia. En Biden ja treballava a l'administració amb en Jimmy Carter, això és mític. Va estar amb en Reagan, amb el Clinton, amb el Bush, va viure tots els presidents que nosaltres hem anat vivint al llarg de la nostra vida. Allà estava Biden. Amb les seves contradiccions. Sí. Sense despentinar-se. Per una banda, ja aquí als anys 70 és un gran polític contra la desegregació dels negres i els blancs als autobusos escolars, aconsegueixen que els autobusos escolars deixin de segregar-se, al mateix temps que diu que els matrimonis homosexuals no s'haurien de produir i està en contra. Són aquelles contradiccions típicament americanes del personatge que fan que també vagi guanyant una popularitat i que el 1988 es candidi com a president dels Estats Units. I què passa? Papers. Apareixen una sospita, tornem amb els papers, els papers l'han perseguit durant tota la seva vida. L'empaiten i li descobreixen que en un discurs ja prepresidencial ha copiat un discurs d'en Kennedy. I també troben que ha copiat un discurs del líder del Partit Laborista britànic. Quan encara no hi havia intel·ligència artificial. Clar, i quan encara tot això de les hemeroteques, maleïda hemeroteca no existia, ja li troben, comparen els papers i diuen, coi... Però si aquest és el discurs de Kennedy... Aquest senyor està candidat. Què està dient? Desapareix com a candidat, desapareix absolutament com a candidat. A més, aquí hi ha un efecte important, que és que el 2008 es torna a presentar i té un problema gros. Barack Obama. Passem a la següent fotografia. El 2008 es presenta Barack Obama i això ho peta molt. I Barack Obama, tot i que es critiquen mútuament, fa una cosa molt intel·ligent, perquè accepta, veu i entén de què va la biografia d'aquest personatge que sempre hi és i és un gran supervivent. I el fa vicepresident. El fa vicepresident... Sí, el fitxa. El fitxa. I a més, i aquí ve el final d'aquesta biografia, que és una cosa fantàstica, que és que la història es repeteix, perquè la desgràcia també... Això és el que fan les empreses, fitxen la competència. I què fa l'Obama? Exacte. L'Obama fa una jugada brillant, que és que el vol com a candidat per al 2017. Però el 2015, en Joe Biden perd el primer fill, que és en Bo, que és aquest d'allà, d'un càncer cerebral, i decideix que ho deixa.
Et sona això? Sí, sí. Ho deixo, me'n vaig, per sempre més, s'ha acabat. No puc candidatar el 2017, perdó, això succeeix mentre Donald Trump va avançant contra els demòcrates i ell, en Barack Obama, busca una alternativa d'èxit per tal que els americans, per convèncer els americans i que els demòcrates tornin a governar. Li diu que no, candida a la Hillary Clinton i perd contra Donald Trump. I l'Obama, que té una espina clavada, diu, com podríem fer, hem de remuntar-ho, això. per tant que en Joe Biden m'accepti. És l'únic que tinc. Poder guanyar en Donald Trump amb un perfil que realment pugui convèncer els americans. Passem a la següent fotografia i troba la manera de convèncer-lo. I diu, hi ha una cosa, i això a l'Obama, que li agraden molt les històries romàntiques, igual que nosaltres, a mi personalment, m'encanten les històries d'amor, i diu, has explicat poc, La teva història d'amor. que el 1975, quan tu eres vidu, el teu germà et va preparar una cita a cegues amb una amiga meva amb la qual 2 anys després es casaria. I aquesta era la Jill Jacobs, que es va casar amb en Joe Biden, va fer de mare dels 2 nens, d'una filla que van tenir en comú, i el més interessant de tots, que és que li va retornar l'interès per la vida i la política. La il·lusió. I, sobretot, un fet molt important, que l'Obama li va dir, hi ha una promesa que a la teva difunta dona li vas fer que no has acomplert, que és que series president dels Estats Units. I ara ho ha aconseguit. Escolta, Déu-n'hi-do, quina vida més dura. 2 fills morts, La primera nena amb accident de trànsit amb la seva dona i després un altre fill. D'aquí també potser s'explicaria que és una persona molt religiosa, Joe Biden. Absolutament, sí, absolutament. Molt religiosa. Bé, són aquells perfils de societat mitjana americana que han passat el seu moment dolent, que han remuntat, han caigut, han tornat a remuntar, i aquelles promeses típiques, t'imagines, amb la bandereta americana. Primer senador i després seré president dels Estats Units. I ho va ser. Ho ha aconseguit. Genís Cinca, moltíssimes gràcies.